dia més aquí estem, et tinc tot el dia ocupant-me la casa. Bueno, ja et queda, encara, perquè porto una nova pel·lícula, una nova filmografia i bueno. Tia, però tu què et penses això? Cine de barrio? Que podem estar aquí 20 anys gravant i fent coses de pel·lícules o què? A tocar el piano, no? A tocar el piano, tenim el pobre tècnic, el malo, tot el dia aquí. Aquí ficat. Bueno, avui obrirem en canal l'última pel·lícula de Christopher Nolan, que es va estrenar el 2023 amb el nom de Oppenheimer. Hòstia, m'ha molat molt, aquesta pel·li, em va semblar un pel·lículon. Sí, sé que et va agradar, a mi també, és un pel·lículon, la veritat. Però bueno, de la pel·lícula en parlarem una mica, com sempre, però venim avui a parlar de les dones científiques. D'Oppenheimer. Quines dones? Sí. A veure... A la pel·lícula no vas veure... no? Però estaven allà, Sí? Bueno. Crec que no sortia cap personatge femení, no? Així principal. Ho sé. Amb Oppenheimer s'ha fet evident com n'és fàcil ignorar les dones doncs, en ple segle XXI. Ah, amiga. Sí, i la seva aportació a la ciència o a tota història, no? O sigui, avui aprofitem el descuit de Nolan, entre cometes, per fer una cosa que ell mai no hagués volgut, a jutjar per la seva intachable filmografia misògina. Sí, això t'anava a dir ara, que la seva filmografia ja és tot un clàssic, deixar-se papers femenins. Tendeix a ignorar totes les aportacions de les dones al relat, no? Sí, per lo que sí és una mica misògen, aquest Una tio. miqueta. Té un puntet. Sí. Llavors, avui ens dedicarem a visibilitzar totes les dones científiques censurades a Oppenheimer. Què et sembla? Sí, primer de tot, i com sempre, comencem pel principi, per qui no hagi vist Oppenheimer, fem una miqueta de 5 cèntims, ens situem i després ja tirem milles. Vale. Aquesta pel·lícula relata, és com un biòpic del físic científic neoyorquí Robert Oppenheimer i es centra sobretot a la part de la creació de la bomba atòmica quan li encarreguen el projecte Manhattan en plena guerra amb els nazis i la competència aeroespacial i científica amb la URSS i en aquest escenari doncs, li encarreguen això i la creació de la bomba atòmica. I està protagonitzada per Cillian Murphy. Que, bueno. Hòstia, nosaltres aquí ens aclarem totalment. Team Cillian Murphy. Cillian Murphy, total. Per això val la pena, el film. Per això val la pena, només per veure amb ell. Sí, després de Peaky Blinders. Clar. Total. Teníem mono. Bueno, com dèiem, no, la missió d'aquest científic i d'aquest físic és la creació del projecte Manhattan durant l'última part de la Segona Guerra Mundial i finalment això ja sabem com va acabar. Malament. Malament pels japonesos. Però bueno, amb la detonació de les bombes nuclears a Hiroshima i Nagasaki el 1945. Doncs sí. La veritat és que és un final una mica catastròfic, però bueno, és el que va passar en la realitat. Sí, el viatge que fa aquesta pel·lícula és que tu com a espectadora, diguem-ne, acompanyes aquest físic en tot el procés de creació d'aquesta bomba. És que és un projecte molt totxo. És molt totxo i obre molts melons, també obre com el debat moral que suposadament té ell, Bueno, o sea, spoiler, es resolen així, saps? O sea, resol... Li dura una nit al debat, vull dir, se'n va dormir i el dia següent va dir, pues tampoc... Dubta quin dubte. No. Potser m'estan pagant molt poc. Aquest era el debat. Sí, i el debat polític de tot el context, com dèiem, no? On es reflexa, jo crec que sí, bastant bé una mica l'aura anticomunista i la persecució que es feia als Estats Units i encara es fa del comunisme. Del comunisme en general. Sí. Doncs ara que ja ens hem situat a la pel·lícula, aquí ja veiem que va d'un projecte científic molt tots, amb moltes localitzacions, amb moltes grans personalitats de l'època implicades, de fet surt Einstein per allà, etc. Sí, personatge d'Einstein, sí. Però nosaltres anem a veure les dones censurades al llarg del film que estaven al projecte Manhattan i que, bueno, avui hem recuperat. Doncs si has sortit del cinema pensant que al projecte Manhattan només van participar homes blancs heterosexuals d'Europa i d'Estats Units, sí, tot molt internacional. Que això també és important. Tot molt internacional, però tot blanc. No era un anunci de Benetton. No. No era un anunci. I tot homes, pues, tal enculat. Tal enculat?
Te l'han colat totalment. Sí, Christopher Nolan te la cola, però bé. Bueno, és que jo crec que també aquest tio, tot l'equip que l'acompanya, productors i guionistes, li deuen estar fent un good bargaining que flipes i dient, sí, mira, el que tu diguis em sembla bé. Mentre em paguis, saps? Sí, perquè algú podria dir, escolta, però bueno, ara... Clar, que aquest tio no treballa sol, vull dir, ningú s'ha revisat aquell guió on no hi ha hagut com... No, a vegades amb les pel·lis històriques hi ha un historiador o algú que sap del tema que li diu no, això no va ser així o el que sigui. Seria el seu cosí, vindrien de la mateixa casa, jo crec. Exacte. El guionista. Sí. Bueno, doncs la primera, ara nosaltres veurem com hi ha centenars de dones científiques que s'ha deixat el film, veurem unes poques perquè no dura 3 hores el programa, però bueno, la primera d'ella és Leona Woods Marshall Levy. Vale? Queda't amb aquest nom, va ser una participació molt important i doncs, bueno, l'hem recuperat gràcies al mitjà científic American que ens explica que aquesta científica es va graduar a l'institut als 14 anys. Ja per començar. Hòstia. Pam! Als 14 anys. Que deus amb el nom, perquè era una superdotada, no? En el Nena superdotada. Leona Woods. Leona Woods. Va obtenir la seva llicenciatura en química als 19 anys a la Universitat de Chicago. Uau. I al 1942 Leona Woods ja tenia 23 anys i acabava de completar el seu doctorat en espectroscòpia molecular, que aquí és quan acabes la carrera, normalment, o sigui, perquè t'han quedat unes i amb 23 encara estàs allà liada. Ella ja tenia el seu doctorat i va passar a ser el membre més jove de l'equip d'Enrico Fermi, el Chicago Pile. Què te'l sembla? Aquest projecte, que surt a la pel·lícula, ara veurem com ens explicaràs. Sí, això t'anava a dir ara, que aquest és el projecte principal de... És com la prèvia. És la prèvia i era molt important perquè havia de generar el primer reactor nuclear del món i és una part clau de la història que Christopher Nolan ens explica a Oppenheimer. Bueno, ens explica sense ella. Sense ella. Clar. És que... tapant-la. Sí, no. El grup d'Enrico Fermi treballava per crear una reacció en cadena autosostenible, ¿vale? Que és el primer pas crucial per crear la bomba atòmica i, bueno, hi ha un moment en què apareix a la pel·lícula, etc. Però no tot va haver complicacions. Clar, aquí segur que va haver-hi com algun incident o el que sigui, no? Perquè alguna va passar que aquest senyor es va deixar aquesta figura que era tan clau, no? Sí, o sigui, Leona Woods va ser molt clau, però és que a més té una història curiosa, no?, que el mitjà científic American ha recuperat, i és que, segons explica, sembla que mentre treballava en el projecte de la reacció en cadena autosostenible a Chicago, la Leona Woods doncs, es va quedar embarassada, cosa que, bueno, ja veurem que és una recurrent en aquest programa. Llavors, ella va continuar treballant ocultant l'embaràs als responsables del projecte, i el seu equip, però el seu cap directe, que era l'Enrico Fermi, doncs sí que li explica, perquè és que en algun moment se li començarà a notar. Per lo que sigui, no serien gasos, saps? Vull dir, aquella panxa en algun moment i diria, nena, estàs inflant com un tuixó. Què està passant aquí? Canvia la dieta. Sí. Doncs li va explicar, però ell no s'ho va prendre com esperava. Per lo que sigui. I què va passar? Doncs... La van acomiadar? No. Despí procedente? No. El que passa és que els homes, o sigui, a l'embaràs, bueno, és que es va despistar l'Enrico Fermi i pel que es veu es pensava que el nen, pues, no sé, se li cauria o alguna cosa. No comptava que les dones podien quedar embarassades, no? Era una variable que no... Ells treballaven a sobre d'una plataforma... a sota d'una plataforma d'un camp de futbol i, bueno, abandonat de la Universitat de Chicago, que era un lloc bastant aïllat. Llavors a Enrico Fermi se li va ficar la pilota, diguem, que estava molt preocupat per l'embaràs i es posava de part en una zona tan aïllada, allà a la plataforma, etc. Al mig de la nada. Sí, bueno, una mica estant a la Universitat de Chicago, però bueno, ell estava molt preocupat. Llavors va preguntar a la seva dona, ja com cartes, ell demanant com pot assistir al part. O sigui, ell volia ser matrona. Volia ser la matrona. Volia ser la matrona. Com es diu aquestes que et venen a casa, que ara està molt de moda. La llevadora, no? No, té un nom. Bueno, no me'n recordo. Ja em sortirà. La senyora del cuento de la criada. Sí, exacte, un rotllo així, no? Amb el gorrito, vestit d'infermera. Pues l'Enrico Fermi se li presentaria així a la Leona Woods un dia perquè ella li va haver de deixar clar... Amb les pises del forn, no? A veure, això com es treu?
Tumba't aquí un moment. Doncs la Leona li va dir a Fermi que no seria la seva llevadora sota ningú concepte, clar, vale? que no ho veia clar, per lo que sigui, vale. Que no, i que per sort doncs, va acabar donant llum a un ençà a l'hospital el 1944 i bueno, es va Que quedar una valent, anècdota. Que valent el tio. Estava més angoixat ell que ella, que era la que havia de parir. I va dir, a veure, tindré contraccions, o sigui, em donarà temps d'anar a l'hospital, tranquil. Mare meva. Sí, doncs, tornant una miqueta a la pel·li el que sí surt és el projecte del Chicago Pile 1, que és com el reactor, no? Que és com va ser el primer reactor nuclear artificial del món. Això sí que surt. Es va construir, com deies tu, sota de les graderies de l'estadi abandonat Alonzo Stackfield i a la Universitat de Chicago. Encara que a Oppenheimer sí que surt la figura d'Enrico Fermi, Sí. en cap moment es contempla i no surt la figura de la Leona Woods. Sí, de fet apareix un altre científic, que és el Leo Szilard, d'allà, que estaria de l'equip, que l'interpreta el Rami Malek. El Rami Malek, el nostre Freddie Mercury del segle XXI. Més conegut com Freddie Mercury. Vale? Ara ja conegut com Freddie Mercury. Sí, i van a visitar l'estadi, no? Parlant amb ells, no sé què, que ja ves tu, i queden 4 tios amb tratge i la Leona pues, ni se la veu ni se l'espera, bàsicament. Ni se l'espera, exacte. Bueno, i és estrany perquè era la científica més jove de l'equip, estava embarassada, era imprescindible per portar endavant el projecte, doncs pues mira. Clar, és que jo també, pobre Christopher Nolan, perquè li estem donant molta canya, però pobret, perquè clar, tu fas una pel·li de 3 hores i pico, no hi ha temps per ficar aquesta figura, no era tan important. Bueno, aquí això és el que va pensar ell. Aquí és la primera que s'ha patat. O sigui... Sí, de fet hi ha una escena a Oppenheimer on el propi Robert Oppenheimer viatja a Chicago per revisar aquest estadi i com estava tot sota les grades. I jo crec que allà hagués sigut com una bona oportunitat de treure ni que fos de lluny o de 2 minuts. Bueno, aquella conversa que estan els 4. Clar. És que, bueno, en fi, primera que cau. Primera oportunitat perduda de Christopher Nolan de treure una dona científica de les centenars que van participar al projecte Manhattan. Anem a veure la següent. Vale? Bueno, aquí hi ha una altra dona que la pel·lícula no falla en ignorar, tal com va fer en el seu moment el comitè d'avaluació dels Premis Nobel i la història en general, que és que hi ha mitjans com el New York Times que sí que l'han recuperat, llavors doncs, avui la portem aquí, que és Liz Meitner. Liz Meitner és la mare de la bomba atòmica, també batejada en el seu moment, o sigui que no era tan desconeguda, ja veurem. Ja, vull dir, el sobrenom ja li posa pes. Ja li posa pes, i a més un sobrenom que li va buscar la premsa americana en la seva època, o sigui que no se la va posar ella, com els assassins en sèrie, que es fiquen el seu propi... No, clar, no, saps? Això va sortir en un podcast que jo segueixo i de True Crime i és el que deien, no? Que hi ha assassins en sèrie que es fiquen el seu propi mot. Aquí no, aquí se la va batejar. Se la va batejar. A més, ella no volia saber res de la bomba atòmica, però ja veurem que va ser essencial per desenvolupar-la. Clar, sí, i de fet aquí també hi ha una altra escena per fer com la comparativa amb la pel·lícula on el físic Oppenheimer està llegint un diari mentre els hi tallen els cabells i hi ha un noi que de sobte va corrents cap a ell dient opi, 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 que hi ha 2 físics alemanys que han tret com, han averiguat o han descobert el que era com fer la fissió de l'àtom, que aquests físics eren el Hans i l'Strassmann, que eren d'Alemanya. Sí. Doncs sí, encara que aquesta escena diuen Han i Strassmann ho han fet, aquí tenim la nostra dona oblidada en aquesta escena, que és Liz Meitner, una física que va treballar estretament amb Han i va desenvolupar el que és la teoria de la fissió nuclear que apareix. O sigui, que la frase que hauria d'haver inclòs el senyor Nolan a la pel·li, aquella escena, hagués sigut opi, opi, que han descobert la fissió del nucli dels àtoms. El Hans, el Strassmann i la Meitner. I la Liz Meitner. Exacte. Liz Meitner va ser una figura important per si mateixa perquè va ser contemporània de Nobel com Albert Einstein, Niels Bohr i Max Planck, que va ser la seva alumna, ¿vale? Que aquests noms sí que ens sonen a tots, clar. Aquests sí que van arribar. Després que els americans llancessin la bomba a Nagasaki, doncs, com dèiem, la premsa americana la va batejar com la mare de la bomba atòmica, però ella no volia saber res de la bomba i, bueno, allà va quedar.
Home, és que sap greu també que per un descobriment que fas s'utilitzi per això, home, per fer un genocidi. Clar. Doncs com que el nom no t'ha quedat passat a la història gaire polit, gairebé. Sí. I a sobre no surt ni a la puta I pel·lícula. a sobre no foten ni a la pel·li. Bueno, doncs ella va descobrir la fissió de l'àtom, vale? Ara veurem com, que era necessària per fer la bomba més tard en un altre projecte, que ja no estava implicada, però ella no va fer res per fer una bomba. Llavors, bueno, ahí va quedar. La cosa és que va ser Hahn qui va guanyar el Premi Nobel per la fissió nuclear. Robant-li tot el mèrit i referint-se a ella en el discurs, sí, però com una treballadora o empleada. Sí, la tia a sobre fa un descobriment, que és la fissió del nucli de l'àtom, que és com l'essencial, que no vol dir que s'hagi d'aplicar a fer armes de destrucció massiva com és una bomba atòmica. Jo faig un descobriment científic, a sobre l'utilitzen per fer un genocidi en plena guerra de tios, una guerra de mesurar-se els peris, i a sobre guanyar un premi per això, i no el guanyo jo, i a sobre ni em mencionen. I a sobre Christopher Nolan I a sobre els anys foten una pel·li i no surt. Bueno, en realitat, quan Hahn havia guanyat el Premi Nobel, havia estat Meitner qui, a partir dels experiments del químic Hahn, que ell era un químic que feia experiments allà a Alemanya mentre ella estava recluïda a Suïssa, perquè era jueva, a més, en plena època nazi. Ho tenia tot, pobreta. Ho tenia tot. Però ella era física teòrica. I a partir dels resultats que va tenir el Hahn, amb l'Strassman, va agafar i va dir, doncs això que m'esteu enviant, que li van enviar cartes dient, sisplau, pots tu veure a veure què està passant aquí? Clar, sí, Hans era flippy, i la Meitner era... Clar, era com la jefa... O sigui, la versió científica real d'aquests dos. Exacte. Doncs va ser ella la que va dir, a veure, nois, això que us està donant només pot estar passant si heu aconseguit la fissió de l'àtom. I va ser a partir d'aquí que ells van poder realitzar tota aquesta teoria de fissió de l'àtom i publicar el seu treball i guanyar el Premi Nobel. Clar, però vull dir, al final la pel·lícula el que reflexa és la lluita també contra els nazis i tot això dintre del context del biòpic d'Oppenheimer. Aleshores, la meva pregunta és com pot tenir els pebrots en Nolan d'oblidar-se-la quan va ser la clau per acabar amb la Segona Guerra Mundial, bàsicament, perquè allò és tot d'un... Bueno... era un pas clau cadena, saps? Era un pas clau de la història, a més la premsa en el seu moment doncs sí que va arribar, que havia contribuït la Liz Meitner, perquè si no, no l'haguessin batejat d'aquesta manera, però a dia d'avui se segueix ignorant en moments clau com és una pel·lícula que ha vist milions de persones. No? Aquest cas em recorda a mi el de Rosalind Franklin, que va una científica que va descobrir l'estructura doble hèlix de DNA, però li van robar el mèrit als seus companys en el seu moment, al 1953, Watson i Crick. Vale? O sigui, això va passar, al 1953, però tant a batxillerat com als primers anys d'universitat, a mi, de la Rosalind Franklin, o sigui, ni parlar-ne. Ni campanes, no sigui. Totalment ignorada en els llibres actuals i tal. Ara jo crec que en els últims 10 anys, 5 anys s'han fet revisions. Que passés en aquella època, potser ara no ens espanta, perquè dius, bueno, el context, però que a dia d'avui es faci una pel·li com Oppenheimer, que a part un director molt conegut com el Nolan i molt de pes, i encara segueixin passant aquestes coses i s'hagi patat ja, almenys portem dos. Portem dos. Això és com els Juegos de l'Hambre, cada vegada que s'hacen un cau un. Llavors, ara anem a per la següent víctima, ¿vale? De Christopher Nolan. Hi ha més? Sí, no, hi ha moltes, però... Oppenheimer no seria una dona, també, i la va fer home a la pel·li, perquè, clar... Oppenheimer crec que era l'únic home, mira lo que te digo, ell i Enrico Fermi, anaven tots perduts. Bueno, tenim a la següent, que és que sí que apareix a la pel·lícula, estranyament, és l'única científica que es veu per allà donant voltes com si fos una pitufina enmig de tot d'homes. Això t'anem a dir, perquè recordant la pel·li no recordo que a partir de quan marxen als Alamos hi hagués alguna referència femenina. Però saps que hi ha una dona per allà? És que no li fan ni un primer plano, tia, per això no te'n recordes. És que surt una conversa random. Doncs aquesta científica era Lily Hornick. Doncs com seria d'important que Capullo no la va treure ni al film. Ni la va mencionar.
No surt el seu nom, no surt un primer plano, no parla ella amb Oppenheimer siquiera. No parla ni de fons, a dir, vaig a comprar el pa, saps? Allò que dius... Bueno, té una conversa amb un científic sobre el seu sistema reproductor, o sea, que es veu allà random, però és que és super mal. Pots pensar que és la becària. Clar, la que passava per allà, la dona de neteja, el que dèiem abans, no? Que al final tots els papers femenins els ha relegat a això. A la mínima expressió, que seria. Doncs aquesta científica era una química que va acabar allà perquè van contractant el seu marit i com estava anant mig de la nada, que el seu marit doncs, també era científic, ella va demanar de treballar. Sent química volia treballar amb el plutoni. Després de que la volguessin posar de secretària, ¿vale? O sea, això va passar. Fortíssim, tio. Ho va aconseguir, però mira com aniria allà en el laboratori, algú passaria, jo crec que ella va començar a fer les coses bé, va començar a avançar massa. Es van atabalar. Que es van va començar a ser efectiva i els tios van dir, ui, ojo. Ojo, i van dir que el plutoni pot afectar el seu sistema reproductor. Com si ells no tinguessin. Això és el que van argumentar els superiors dels Álamos. Els seus companys. Perquè per treure-la amb ella. Per treure-la amb ella i relegar-la a explosius on el seu paper com a química pues, no era tan essencial. Clar, perquè tothom sap que el sistema reproductor de l'home és resistent al plutoni. És resistent. És supercientífica aquesta dada que acabo de donar. Doncs sí, aquesta és l'aportació femenina que escull Christopher Nolan per la pel·lícula de fons i malament. Però no va ser la dona científica més important, no la van deixar tenir un paper clau. El paper surt de secretària. Sí, bàsicament. De fons i malament. Sí. Elizabeth Graves, en canvi, va ser un membre clau de l'equip de Los Alamos perquè era una de les poques físiques dels Estats Units amb experiència en l'ús de l'accelerador de partícules Cockcroft-Walton, una màquina que podia produir feixos de partícules carregades i que era essencial pel projecte Manhattan. O sigui, que aquesta sí que la van fitxar en primera línia. Aquesta la van trucar, van dir, vente pa aquí, perquè... Però perquè no hi havia un tio que ho sapigués fer, Era l'única de les físiques i dels físics que sempre hagués americans que sabia fer. Primera lliga i segona i no. I no. Era l'única de qualsevol gènere, de qualsevol espècie que hagués estudiat física que sabia dels Estats Units que podia fer-ho. Però aquesta tia tampoc surt a la pel·li. No, aquesta no surt. No té representació ni tan sols com Lily Horney, que allà donen voltes, no. Precisament, Graves estava embarassada durant els primers mesos a Los Alamos. Això també va passar. Però què passava en aquella època als Estats Units? A veure si era el plutoni de veritat. Vull dir, al final li haurem de donar la raó a l'Enrico Fermi, que allà t'havies de preparar, havies de fer un curset de matrona. De matrona, perquè qualsevol se't posava de part. Doncs sí, lo que viene del cas, ¿vale? O sigui, que no em diguis que no hagués sigut èpic a la pel·lícula, ¿vale? O sigui, si no valia la pena explicar aquesta història, a més que anava dels contratemps de tot aquell experiment tan gran, no? I dels científics que van participar. Doncs que aquesta tia es va posar de part enmig d'un experiment i mira, si seria essencial per la feina, que no es va agafar la baixa ni va anar tal, es va començar a cronometrar les contraccions per poder acabar l'experiment al laboratori. Uau, és que les dones som efectives fins a però... punt de parir, xaval. És que... A punt de parir. O sigui, això va passar al projecte Manhattan, ¿vale? No ens ho han explicat, però això va passar. Hòstia, que heavy. I per sort, doncs, Graves i el seu marit, o sigui, el pare Barnabé, van criar la seva família a Los Alamos, on van continuar investigant física nuclear experimental doncs, per més anys. On van aconseguir acabar el projecte Manhattan, no? Exacte. I final feliç, no? Menys per la penya d'Hiroshima i Nagasaki. Exacte. Ja menys per milers i milions de persones de japonesos, però bueno. I que avui dia també tenen encara problemes amb la radiació. O sigui, és que és heavy, Hòstia, doncs això em recorda la història de la Judith Love Cohen, no sé si saps qui és. No, ni idea. Vale, doncs és la mare de l'actor i còmic Jack Black. Ah, sí, aquest el conec, d'Escola de Rock. Ah, exacte. Doncs aquesta dona és enginyera i va participar a la missió de l'Apolo 13. Hòstia, conec Missió Apolo 13, Jack Black, però no la mare. Doncs t'explico, la connexió és la mare. Vale. Una és la dona. Doncs és que la missió era arribar a la Lluna i van tenir un incident i no van arribar. Doncs ella era l'encarregada d'escriure els codis en el sistema en cas d'incidents i que hi hagués alguna moguda. Aleshores va haver-hi un problema amb el tanc d'oxigen
i ella va ser l'encarregada com de, bueno, bàsicament de salvar-li la vida a tota la tripulació. Perquè havien de tornar. Exacte, perquè no es va poder arribar a Lluna, havien de tornar. Però el fort de tot això no és la hazaña que va fer, que també està molt bé, sinó que tot això ho va fer mentre paria el seu fill, el Jack Black. Què me dius? Sí, sí. Es va posar de part en plena missió d'Apolo 13. O sigui, a l'estil Elizabeth Grey. Total, no? total. Però qui està fent el calendari aquí? Total. és que vaya merda. Ens haurem de tornar hippies i dir, no, perquè la lluna connecta. Però qui està fent el calendari dels experiments a les missions, pues, tio? Si tens una enginyera que és clau en el projecte de la missió Apolo 13, no la fotis allà quan als està... Els 9 mesos, clar. Doncs, programa... Sí. En fi. Clar, i es suposava que, a part aquesta dona, com que va agafar els càlculs i tal, com va fer l'Elisabet, i bueno, i fins que no va acabar, no va parir. O sigui, mentre estava de part els va va aconseguir salvar-los la vida, sí. Bueno, mare meva, o sigui, no sé, jo... Molts a parts i moltes en aquesta... El que han de començar a fer els científics és contractar metges. I matrones. Perquè, clar, ja veiem que és un sector que... Que bueno. Almenys en aquella època, fèrtil. Anys 50... Sí, potser ara ja no tant. A Estats Units. Bueno, imagina el metge o la doctora en aquests dos parts, no? O sigui, perquè tu has de veure moltes coses en un part, com a metge, però... O sigui, que estiguin fent feina... No fer com l'Enrico Fermi i dir, jo crec que puc. Jo crec que això no és tan difícil. Salten espontanis al part, com en un partit de futbol. Si li poso una xutxa al nen així per fora, surt. Bueno, pues, amb això ja hem acabat les científiques del projecte Manhattan. Hem colat a la Judith Love Cohen, que, hòstia, tenia una història que val la pena explicar. Sí. Sí, però, bueno, encara ens queda temps, molt resumidament, per fotre a l'última... Sí, per recopilar una miqueta i... Sí, a l'última dona... portes una altra més? Porto una altra més. Porto una altra més, però aquesta no és científica, és una altra dona que va tenir un paper molt important. Es va quedar a gust el Nolan, quan va fer la pel·li, la mare que el va parir, tu. T'ha dit que es va quedar molt a gust a la pel·li, esborrant a totes aquestes dones. I és que la que surt com la secretària d'Oppenheimer a la pel·lícula, apareix una dona, tampoc tenia un primer plano ni una frase, no té res, però ella... el nom, tampoc. Sembla com la que li porta els cafès, no? A Christopher Nolan. Ai, a Christopher Nolan també. Segur que té secretària, Christopher Nolan. Oppenheimer. Doncs es tracta de la secretària, perdó. La figura de secretària. Ho ha aconseguit, el maldito que... No. La bibliotecària del projecte Manhattan a Los Alamos. Una superbiblioteca supersecreta que contenia tots els arxius d'un projecte contrarrellotge contra els nazis i, bueno, o sigui, tot super... o sigui, tenia el seu intríngulis, perquè ens entenguem, no és una biblioteca de barri, ¿vale? Clar, no és perquè fos molt ràpida i efectiva la dona, no, és perquè tenia com una responsabilitat. Tenia una responsabilitat molt bèstia, em sembla que tenia com 12 persones al seu càrrec i una d'arxius i un equip enorme. Clar, si no fos per ella, tot allò no estaria classificat. Doncs aquesta dona es diu Charlotte Server i va ser la màxima responsable d'organitzar i protegir tots els documents del projecte Manhattan. I va ser tan clau que Oppenheimer, quan va acabar el projecte, li va enviar una carta d'agraïment a la Charlotte. Vols sentir-la? Vinga. Mira, la carta està escrita així raro com en el llenguatge d'aquella època, ja veureu, però bueno. Cap hora de retard ha estat atribuïda per cap home al laboratori a un mal funcionament, ja sigui a la biblioteca o als arxius classificats, li deia. Això s'ha d'agregar al fet del sorprenent èxit en el control i la comptabilitat de la gran quantitat d'informació classificada, on un sol error greu no sols podria haver-nos causat la major vergonya, sinó que també podria haver posat en perill la finalització del nostre treball. O sigui, aquí Oppenheimer li està admitint i li està atribuint i agraint que sense ella hagués sigut impossible. L'Oppenheimer li està dient, sense tu no haguessin fet aquest projecte, t'escric una carta, ell era el màxim responsable del projecte, no? Llavors, o sigui, li dedica aquest agraïment.
Sí, Oppenheimer sí, Nolan no. Nolan. Nolan va pensar que no era tan important. Clar, això està aquí per una raó. La Charlotte Server està inclosa en aquest recull de dones, encara que no és científica, perquè demostra que mentre Christopher Nolan sí que ha fallat en registrar la seva aportació en el projecte Manhattan, Oppenheimer Sí que li va donar. Oppenheimer sí que li va fer... Li va donar l'espai i el reconeixement. L'espai i el reconeixement en aquella època, en aquell moment. Estem parlant, clar, del 1945-46 i el 2023 Nolan va decidir que no era tan important. Que no era tan important, exacte. I això és perquè, bueno, hi ha gent que pot al·legar en defensa de Nolan amb les censures científiques que apareixen, o sigui, que no apareixen a la pel·lícula, que la història està explicada des del punt de vista d'Oppenheimer. A veure, Oppenheimer, aquí de fer un disclaimer, sí que sabem, per coses que s'han dit i s'han llegit i tal, que era una mica faldiller i una miqueta escalfacalces, que es diria. Era un facilón. Sí, era una mica facilón. Però, bueno, no va fallar en reconèixer a la Charlotte la seva feina i la seva importància. Exacte. I, bueno, aquí, pues amb això ja anem acabant. Tenim el... D'aquí com per recollir una mica com de missatge final, de cluenda, és els guionistes i directors de Hollywood, i no de Hollywood, de qualsevol part del món de la cultura, pues, aquest tipus d'oblit, que no són oblit, que són censures. Són censures, perquè això queda a la història i al final el que passa és que les generacions noves no tenim ben dibuixats els referents femenins. Exacte, perquè milions de persones que acudeixen al cine i veuen aquesta pel·lícula, no? Doncs al final s'emporten la imatge de que les dones... va ser un grup de tios... No van estar allà i guanyen la batalla, no? Sí, això em recorda molt a una frase molt bona que té Pablo Picasso, que, bueno Pablo Picasso... Ara ja traiem a Pablo Picasso. Clar, Pablo Picasso podríem fer un altre capítol, és veritat, però, bueno... sent un artista d'esquerres, quan estava a l'exili, en plena guerra civil, sí que és veritat que té una frase molt bona quan va fer Guernica, que deia així com, la dic en castellà, perquè ell la va dir en castellà, un artista es al propio tiempo un ser político, que siempre alerta ante sucesos dolorosos, brutales o felices, a los que les corresponde de todas maneras imaginables. No, la pintura no se hace para pintar apartamentos, es un arma de guerra para atacar al enemigo y defenderse de él. El que diguem això és que la cultura és un arma de moviment de consciències, com un arma també cultural, de trencar amb el sistema, de posar-li... De reivindicar el que l'artista és la seva ideologia. És una arma de guerra, una pel·lícula. Exacte, i si tu vens aquesta història com un grup de tios que van fer la bomba atòmica, pues això queda a la història i és una moguda perquè després això, amb el pas del tempo i dels anys, pues el que dèiem, no? I per això es titula així el capítol d'avui. I per això hem volgut reivindicar totes aquestes dones, veient la filmografia... El panorama d'aquest tio tampoc ens va sorprendre, però bueno. Mai no és innocent esborrar les dones de qualsevol història, sempre hi ha un acte darrere, així que tanquem aquí. Tanquem aquí, suficient. És suficient.